La temporada 62-63 l'Europa novament assoleix el títol de campió després d'una aferrissada frec a frec amb el Lleida. Era un partit, diguem-ne, molt important perquè faltaven 5 o 6 partits per acabar la Lliga i el Lleida era el que anava segon. Si nosaltres guanyàvem, pràcticament ja sentenciàvem la Lliga. Que es jugaven la temporada, jugaven la possibilitat de pujar a segona. A l'Europa es va concentrar a Linyola, tot amb una parafernàlia, seguit de periodistes, etc. L'Europa va portar una quantitat immensa de gent, una quantitat de seguidors, podria dir que entre 50 i 52 autocars. Vam omplir el camp del Lleida a rebussar. Va ser una cosa sensacional, va ser una cosa fora de sèrie. Va mig Barcelona. La rivalitat Europa-Lleida, jo crec que en aquells moments era la rivalitat de dos egos enfrontats, una cosa que al futbol es dona molt, no? Que era el Zalacaín, un home que havia fet molts diners amb el gremi de les salxitxes, tenia les famoses salxitxes Purrom, i el Vilaltella, que era també un home que havia fet molts diners en una cosa que no ho diria ningú, que era venent fregalls i flors artificials. Ui, aquest partit de Lleida recordo moltes coses. Bueno, el partit va ser un escàndol total. Això va ser èpic, és per recordar-ho tota la vida. Es va produir una jugada, que a més era una jugada que després s'ha vist alguna vegada, però és molt atípica. El Joseito, l'extrem dret de l'Europa, va tenir una enganxada amb el Valentín i va haver-hi una agressió. I l'àrbit, encara que la jugada, la pilota ja estava a l'altra banda de camp, va veure la jugada i va pitar el penalti. I la pilota la tenia jo, que jugava de defensa aquell dia. Un penalti en el área contraria, claro, la gente no lo entendía. L'àrbitre pita penal contra el Lleida, el tira l'Aguirre, aquell jugador que havia sigut de l'Espanyol, grandíssim jugador també, i fa el gol. I, home, nervis sí, però bueno, un s'acostuma i bueno, va entrar i van guanyar, que és lo important. No, bueno, a partir d'aquí, a l'escàndol total, no? A partir d'aquí, agressions, el partit suspès durant uns minuts i va acabar com el Rosari i l'Aurora. Jo estava a la llotja entre el Zalacaín i el Vilaltella. El Zalacaín va ser llest, que era una persona molt llesta, i va sortir abans, no va esperar que acabés el partit. Anava cap a la Panadella corrents i hi havia cotxes que perseguien els directius de l'Europa en aquells moments. Es van quedar clar, jo va ser allà, me recordo havia el Julià de Campmany, Padescant, que era el president de la Catalana, i bueno, allò va ser ja el bar juste, les cadires entraven al camp, però... Al Julià de Campmany recordo que li van fotre també una mica desbatussada i després li preguntaven, escolti, senyor Julià de Campmany, ¿qué ha pasado? Dice, me han cazado como a un conejo. Quan anant per la carretera li van tirar un arbre a sobre. Bueno, allò a Lleida va crear un sentiment molt fort que va transcendir també el futbol, vull dir, un sentiment de que hi havia un centralisme a Barcelona. Jo vaig fer un article, un dels primers, que es deia La guerra de los nervios, que va sortir al diari La Premsa, va provocar una indignació tal a Lleida que es cremaven els diaris. I va haver-hi fins i tot un moviment secessionista de que Lleida tenia que passar-se a l'Aragó, no? Llavors, i en el cas del futbol va haver-hi un intent de que es passés a la Federació Aragonesa i es deixés la Federació Catalana.